L'Ajuntament de Roses va decidir externalitzar el servei de grua el passat 2015 per donar un millor servei, ja que quan se'n feia càrrec al consistori la grua no estava operativa a les 24 hores del dia als 7 dies de la setmana. Amb aquesta externalització el que es buscava era donar un millor servei a la població i una resposta més ràpida de la que es donava ara, quan ja fa més d'un any que el servei és prestat per l'empresa adjudicatària, el Partit Socialista ha denunciat diferents irregularitats en el compliment d'alguna de les clàusules que apareixen en el plec de condicions del contracte. Segons la portaveu socialista, alguna d'aquestes irregularitats s'estan produint des de l'inici del contracte, irregularitats que ella mateixa ens explica. Falta de herramientas de trabajo en el vehículo, extintores inexistentes o caducados. Ahora tienen uno y está caducado. El pliego marca llevar dos. Falta de emisora en el vehículo usándose en este momento de la antigua grúa. La antigüedad del vehículo principal es superior a seis años. Esto es el máximo que permite el pliego de condiciones. La antigüedad del vehículo de reserva es de 19 años, cuando debería ser de las mismas condiciones al primero. De las condiciones de mejora en el pliego. que, que presentó la empresa no se cumple ninguna. Pel Partit Socialista el que va fer l'equip de govern no va ser una externalització, sinó que va ser una privatització. Per això demanen que revisi el plec de condicions i que es prengui alguna mesura per solucionar aquestes irregularitats d'un servei que costa als rosins 136.000 euros l'any.